El sector de la metal·lúrgia ha viscut una profunda transformació degut a la irrupció i generalització de les tecnologies de la informació i la comunicació. D'aquesta manera, la quarta revolució industrial, o Indústria 4.0, ha afectat tots els àmbits de les empreses, a propòsit de l'aparició de nous sistemes, nous processos i nous materials. I de l'altra, per la incorporació de noves tecnologies, com el làser o el torn de control numèric computeritzat, entre d'altres. Tot i que aquestes professions evolucionen com a resposta a canvis dels sectors i de les activitats de les empreses, cada empresa s'organitza de forma diferent, en funció de la seva mida, de la seva activitat, etc. Per tant, les característiques de l'empresa també ajuden a configurar els llocs de treball requerits. Però totes tenen una necessitat comuna, que tots i totes les seves professionals tinguin els coneixements, les habilitats, les aptituds i les actituds òptimes per fer bé la seva feina. Va, aneu a buscar les crispetes, que comença la sessió. Mata i Vallès és un projecte promogut per la Diputació de Barcelona anomenat Ocupació a la Indústria Local, que com el nom indica vol promoure l'ocupació de qualitat en el territori. En el nostre cas vam triar el sector del metall. Detectàvem que hi havia moltes ofertes que no es cobrien, això vol dir que també hi havia moltes persones que no tenien la possibilitat d'accedir en aquest sector. Llavors vam pensar que seria interessant detectar a les persones que poguessin tenir motivació i potencialitat per a treballar en aquest sector, qualificar-les i després entrenar-les i acompanyar-les per a tornar-se a situar al mercat de treball amb una ocupació de qualitat en un sector que ofereix condicions de qualitat. Doncs amb aquest projecte hem aconseguit fer diferents intervencions d'orientació professional, de formació, intermediació laboral a 553 persones, a 267 empreses i hem aconseguit 269 insercions. I en aquesta tercera edició també hem afegit activitats per fomentar les vocacions a les persones més joves. En aquesta edició, un dels eixos ha estat les dones en el metall, introduir les dones en aquest sector que està molt masculinitzat. Hi ha hagut experiències molt diverses i molt maques. I una de les actuacions que hem fet en aquest tercer bloc ha sigut la creació d'un diccionari que recull les aptituds, les actituds i les habilitats necessàries per desenvolupar algunes de les ocupacions claus per a aquest sector. I els vídeos que acompanyen aquesta introducció ja són un exemple dels comportaments que hem recollit. En aquest projecte hem estat executors tant a l'Ajuntament de Barberà, de Castellar i de Sabadell. Algun any també ha estat Sant Quirze i en aquesta darrera edició Ripollet. I també s'ha expandit als 14 municipis de la conca del Ripoll i la Riera de Caldes. El que està clar és que amb aquest projecte hem generat noves eines basades en la selecció i la gestió per competències, i aquesta és una metodologia que la utilitzarem tant nosaltres com les empreses per a gestionar d'una forma molt més eficient i eficaç els seus equips, per a posar les persones i el seu bagatge competencial en el centre de la seva activitat. Pues el cometido del tornero o tornera es tener la máquina de producción en marcha, pero controlando las piezas a través de medidas, parámetros de la máquina, cambiando herramientas cuando sea necesario y asegurando la producción, que la mayoría de piezas que salgan sean buenas, por supuesto, si no todas, que es lo que se persigue. Pues lo que más valoramos es su actitud, es decir, su capacidad de adaptación a nuestra empresa y sobre todo la honestidad. Creemos que en este tipo de profesión es básico ser honesto con tus compañeros y con lo que estás fabricando. El matrisser i matrissera són les persones encarregades de fabricar la matriu en si, des del procés de disseny i contacte amb el client, disseny de matriu, elaboració, mecanització, ajust i proves finals.
contractem una persona que estigui ja formada i que tingui tots els coneixements, sinó que tingui unes habilitats i que tingui capacitat de desenvolupar-se i que pugui compartir una mica els valors o la forma de fer de l'empresa. El concepte d'ajustador, les funcions que fan és fer un muntatge de les peces que venen d'altres passos previs, com seria el fresador, l'erosió, prèviament havent fet els dibuixos a l'oficina tècnica. Diguem, a fer els últims retocs del motlle perquè la peça surti perfecta. És un perfil professional que el recorregut d'aprenentatge és una mica llarg en comparació a altres professions, però que en el moment que has assolit totes aquestes competències és una professió que pot obrir molts camps. La función de un soldador o soldadora es la unión y el montaje de piezas metálicas. Se valora que toque todos los procesos de soldadura, que sea una persona que sea pulida trabajando y que sea rápida y sobre todo que sea responsable. Es difícil sobrevivir sin invertir en tecnología, que automatice los procesos y reduzca los costes. En el caso del tornero, la incorporación del control numérico ha representado un gran cambio. Reparar un motllo és tenir l'habilitat de poder trobar el que s'ha trencat i arreglar-ho manualment, cosa que la tecnologia és necessària per complementar aquesta feina manual, però és necessària aquesta convivència entre les dues tecnologies. Pues nos gustaría que hubiese más jóvenes dedicándose al oficio este. Lo que pasa que ya sé que es más llamativo estar delante de un ordenador, que no se manche tanto las manos, pero en este oficio hay bastante carencia de soldadores y están muy buscados y se paga bastante bien. Parteix d'un ofici que inicialment era artesanal i que s'ha anat adaptant a la modernitat per donar servei a indústries molt exigents. Pues a un joven le diría que es un trabajo muy práctico, muy manual, que no es nada monótono y que tiene muchas salidas en el mundo laboral. Puede estar en un taller, puede estar en una cadena de montaje, puede estar en una empresa de mantenimiento y puede tocar varios tipos de soldadura. És una feina que, si t'agrada, és molt bonica perquè vius tota la transformació d'un tros de ferro que és res fins a algo molt bonic i és molt agradable de veure el resultat final. Actualment, la mancança de professionals que ens trobem en el sector i, degut a això, hi ha molta demanda i econòmicament és molt avantatjós. Que estan aprenent una professió que sempre els donarà opcions de millora i d'aprendre més i que amb el pas del temps se'ls valorarà l'experiència. Llavors no és una professió efímera, sinó que s'estaran afiançant en un sector i en una professió. El primer professor que vaig tenir de taller em va inspirar moltíssim a seguir endavant, m'animava, perquè clar, no es veuen gaires dones aquí en aquest sector. I no sé, cada cop m'agrada més perquè sempre es veuen coses diferents, mai és el mateix. No sé, és molt entretingut.